nit al Big Genius! Avui parlarem sobre el medi biològic i els ecosistemes. Com vam veure al vídeo anterior, el medi físic és el conjunt d'elements inerts que envolten i que tenen una influència sobre els organismes. Ara anem a veure què és el medi biològic. Per començar, hem de saber que els éssers vius no estan sols, sinó que conviuen amb moltes espècies d'animals, plantes i organismes vius. A tot aquest conjunt d'éssers vius li diem medi biològic. Recorda que bio vol dir relatiu a la vida. Per poder estudiar i conèixer millor tots els éssers vius que hi conviuen, és necessari ordenar-los i estructurar-los. Així doncs, si ordenem de petit a gran, primer trobem les diferents espècies, que definiríem com el conjunt d'individus que tenen unes característiques semblants i que es poden reproduir entre si. Per exemple, els lleons només poden tenir lleons, de forma que són una espècie. Seria una mica raro que els lleons poguessin tenir zebres, oi? Si ampliem una mica el focus, trobem poblacions i comunitats. Les poblacions són un conjunt d'individus de la mateixa espècie, per exemple, un grup de tortugues que viu en un llac. Però, a banda de tortugues, en un llac hi ha plantes aquàtiques, insectes i altres peixos, que tenen una relació entre si. Al grup de tortugues, plantes, insectes i altres éssers li diem comunitat biològica. I si ampliem una mica més, trobem els ecosistemes. Els ecosistemes són el conjunt d'animals, plantes i altres organismes vius que viuen en un lloc, que coneixem com comunitat biològica, i d'elements que conformen el medi físic. Per exemple, l'ecosistema d'un bosc està format per la seva comunitat biològica, com les molses, herbes, arbustos, animals vertebrats i invertebrats, i el medi físic, com les roques, el sòl o l'aigua dels rierols. En un ecosistema, totes les espècies hi conviuen mantenint un ordre, un equilibri, per tal de poder fer les funcions vitals i assegurar la seva prosperitat. Com que el medi físic de la Terra és diferent segons el clima i altres aspectes meteorològics, hi ha diferents tipus d'ecosistemes. Els podem dividir principalment en ecosistemes terrestres i aquàtics. Alguns exemples d'ecosistemes terrestres són la sabana, la selva o la ciutat. A la sabana trobem espècies d'animals i vegetals que estan molt adaptades a les altes temperatures. Hi ha una quantitat limitada d'aigua, com per exemple les girafes, els lleons o els rinoceronts. A la selva, en canvi, ocorre el contrari. Hi ha un nivell d'humitat molt més gran, pel que les espècies seran completament diferents. Algunes de les que podem trobar són les molses i falgueres, serps o tucans. Finalment, les ciutats en les quals vivim són ecosistemes creats per les persones, en els quals hi trobem l'espècie humana juntament amb insectes, ocells i altres espècies vegetals. D'altra banda, alguns exemples d'ecosistemes aquàtics són el litoral o els llacs. El litoral es troba a la costa, on finalitza el mar i comença la part terrestre. Podem trobar moltes espècies d'animals i plantes que estan acostumades al moviment de l'aigua, com els mol·luscs, peixos de roca o crancs. Als llacs, en canvi, les espècies que hi conviuen no han de suportar tantes corrents. Hi trobem amfibis com les granotes, rèptils com les tortugues pintades o fins i tot alguns mamífers com els castors. En resum, el medi biològic és el conjunt d'organismes vius que hi habiten en el medi. Podem agrupar els organismes vius en espècies, després en poblacions i comunitats biològiques i finalment en ecosistemes. I els ecosistemes són el conjunt d'animals, plantes i altres éssers vius que hi viuen en un lloc, que coneixem com comunitat biològica, i d'elements que conformen el medi físic. Poden ser terrestres o aquàtics. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!